Avui tenim el pollastre ja mig tallat. Ens falta acabar de tallar l'ala, el copró i la cuissa. ¿Me puedes enseñar qué es el copró? ¿Puedes enseñar qué es el copró? El copró se fa així. Copró. Això. Això és el copró del pollastre, veus? Això és el copró. Y nosotros tenemos... Així tenim ja l'entrecuís tallat, cuissa i entrecuís. Un altre cuissa i entrecuís, l'ala. I així hem deixat la petxuga. Que això ara mateix tallarem i deixem la cascassa. I l'altre gastarem per fer filetes de petxuga. Ja hem llevat així la petxuga. I l'hem ficat així. Així tenim ja la petxuga per fer el filet. Ara anem a agarrar l'altre pollastre i anem a fer igual. Ahora anem a fer este igual com en este, veus? En pechuga, vos Amparo, ¿cómo se fa? Sí, anem a fer, agarrar la cascada esta y anem a llevar los... Una cosa, yo voy... Anem a deixar això així, veus? Una cosa, yo voy... I anem a tallar la sala també. Mamá. Ara ja ho tenim això. Veus, Amparo, podem llevar la cascassa? Como dices que faig algo, me escribes, ¿vale? Vale, ja hem deixat ja la pechuga. Ara anem agarrant i anem a ficar-ho en la cassola d'obra. Així. Oli d'oliva i tot preparat. Ara sí, ja tenim el pollastre. Anem a brentar-ho i anem a ficar en la cassola d'obra. Així. Anem a ficar tot així. Hem ficat ja oli d'oliva. Anem a ficar el pollastre. Així hem deixat ja el pollastre. Les carcasses, la cuissa entrecuís, les ales i el copró. Tot. Ho tenim tot ficat així. Ara hem agarrat 7 o 8 tallets. Jo hem ficat 8 o 9 cabezes d'all. I ara hem agarrat un poquet de pimienta blanca i anem a ficar-ho així també. Poqueta pimienta blanca, no molta. Ja anem a agarrar romero, primer la sal. Anem a ficar sal. Què? Una cosa. Si te molestes. A mi no em molestes per res. Ara anem a ficar el romero. Ja ho hem ficat. Romero, all, pimienta blanca, sal i oli d'oliva. I ara se fica un poquet més d'oli d'oliva per damunt. Anem a agarrar i anem a ficar un poquet d'oli d'oliva i cina. Molt bé. I ja tenim el pollastre trossejat per a que no li agrada la pechuga al forn. Ara anem a pelar també la pechuga. Así tenim les dos pechugues que hem llevat el pollastre. Senceretes i ben hermoses. Anem a agarrar i l'anem a fer en filetes. Ja se pot fer per sopar o per un altre dia, o obrir-les i fer-les per dins de sobrassar o de cigrats. I després les reboses en pa. I tens un dinar molt bo, per un altre dia, per quan vulguis. Ara agarrem i això ja ho podem ficar-ho dins del forn. Ho fiquem una hora i algo. I les filetes, així podem ficar per tallar filetes fines o podem fer-ho en una talla grossa, partir-lo per la meitat i ficar per dins el relleno el que ficar. I després podeu ficar el sobrassar, en foie gras, lo que vulgueu, després feu en pa ratllat i reboteu de nou. I veureu que cosa més bona teniu per un altre dia. No sabía.
Així, sí, sé que està la secretària dorada.